Molta gent coneix la muralla més famosa del Penedès. És la muralla d'Olèrdola. Aquesta muralla està construïda a l'època en què els romans rondaven per aquestes terres, unes terres que fins llavors estaven controlades pels ibers. Temps més tard, en època medieval, cap al segle X, Olèrdola va ser una de les ciutats més importants de Catalunya. Va ser la base a partir del qual varen començar els comtes de Barcelona a expandir les seves terres cap al sud, cap a on hi havia l'Emirat de Còrdova, les terres andalusines. Aquesta muralla la tenim molt a la vora, però encara més a la vora n'hi ha una altra que passa més desapercebuda. És la muralla de Vilafranca, i si ens acompanyen, la descobrirem una mica més. Una muralla tenia moltes utilitats. Una d'elles era defensar la població que hi havia al voltant del seu territori. Dintre la muralla també hi havia la seu administrativa, el mercat i altres serveis imprescindibles per a la població que estaven així controlades pel poder feudal. Una altra utilitat era també la defensa contra les malalties, perquè en certa manera el que feia era quan hi havia una plaga o també un tipus d'epidèmia, el que feien era tancar portes i evitar que la gent que podia estar infectada, que vingués d'altres llocs, entrés dintre la població. A part de ser un cinturó que guardava i tancava Vilafranca, la muralla, a la vegada, també era un mur de contenció de terres. Contenció de terres perquè la part interior de la vila quedava sobrelevada respecte a l'exterior. En aquesta banda d'aquí, l'exterior, estem parlant de les clotes, hi havia el nivell de la capa freàtica, el nivell de l'aigua, gairebé tocant a la superfície del carrer. I això podia comportar algun tipus de perill de salut. L'any 1191 es deixà constància en un document que es conserva a l'Arxiu de la Corona d'Aragó que el rei Alfons I cedia una part dels drets del mercat i de la fira de Vilafranca sobre el forn de pa, l'escorxador i altres serveis. Aquest mercat, de mica en mica, esdevingué un centre d'atracció de població i el que fins llavors era un petit establiment militar, centrat en una torre i una capella, esdevindrà centre neuràlgic del Penedès, tant econòmic com polític, substituint el paper que havia fet fins llavors Olèrdola. Per protegir la població dels conflictes entre senyors feudals, altres poblacions properes aixecaven muralles, com per exemple Vilanova i la Geltrú, l'Arboç, Igualada, la Llacuna. Però Vilafranca, com a cap de vegueria, estava obligada a fer-ho i a donar refugi a tota la població del seu territori. La muralla estava construïda en pedra petita lligada amb fang i arreboccada amb calç. En alguns casos es pot observar com s'aprofitaven peces constructives d'altres edificacions. El seu gruix era aproximadament d'uns 1,60 m. Segons els treballs arqueològics realitzats els darrers anys i gràcies a la col·laboració d'alguns particulars, alguns trams de muralla han quedat vistos. Són diferents peces d'un trencaclosques que de mica en mica es va ajuntant. La muralla fou enderrocada parcialment per a permetre el creixement urbanístic de la vila, en un moment en què les necessitats de defensa i estructuració del territori ja no passaven per tancar la població. Era el darrer terç del segle XIX. Si bé ja no ens queda cap pany de muralla que es pugui veure, el que sí que ens queda és l'ordenació urbanística que aquesta va delimitar. També queden restes d'aquests murs integrats dintre d'edificis moderns i, a més, ens queden els noms d'alguns carrers que ens evoquen en aquella època i fins i tot a una mica més antiga. La plaça del Vall del Castell ens està indicant que aquí és on hi havia un gran fossar que defensava el petit nucli fortificat de la primera Vilafranca, fins i tot anterior al segle XII. Un altre d'aquests carrers que encara conserva la denominació medieval és el carrer de la Muralla dels Vallets, que ens indica en el seu nom que passava paral·lel a la muralla, molt a prop d'aquestes valls, d'aquests fossats que defensaven la muralla. El carrer de la Muralla de Sant Magí ens indica encara en el seu nom per on passava la muralla. I també que fora d'ella, fora de dintre la vila, hi havia la capella de Sant Magí,
de la qual només es conserva la font. La capella fou destruïda cap als anys 70 del segle XX. Les Rambles també són herència de la muralla de Vilafranca. En aquest cas, la Rambla de Nostra Senyora seguiria en direcció nord-est al tram de la muralla que tancaria la vila. I la muralla de Sant Francesc ho faria que en direcció nord-oest. Com totes les muralles, la de Vilafranca també tenia diversos portals, en total 10. Aquest n'és un, és el portal de Sant Joan, que rebia el nom de la comanda dels hospitalers de Sant Joan de Jerusalem, que es va fundar al segle XIV i de la qual conservem la capella de Sant Joan. Com que només tenim 10 minuts, i farem un tomb, però ens afanyarem una mica. El portal de Framenors, de Sant Pere o de Sant Francesc. El portal rep el nom del convent i l'església de Sant Francesc, fundat al segle XIII a les afores de la vila, per donar allotjament als peregrins i als pobres. El portal del Pou Nou o de Sant Bernat. Portal d'en Sallarès, a la cantonada del carrer Marquès d'Alfarràs amb el carrer Hermenegildo Clascar. Portal del Ferran, al final del carrer Ferran, quan es troba amb el carrer de Ponent. Portal de Sant Pau, d'en Coloma o el Portalet, a la cruïlla del carrer Beneficència amb el carrer de Sant Pau, enfirant el camí de la muntanya de Sant Pau. Portal de la Granada, al final del carrer dels Ferrers, cruïlla amb el carrer Banys, en estudi arqueològic actualment. Portal del Sant Esperit, o de la Font, al final del carrer de la Font, i rebia aquest nom per la presència de l'Hospital del Sant Esperit, que estava on avui s'alça l'església de la Trinitat. Portal de Santa Clara o d'en Soler, al carrer Pou de la Pina. Bueno, doncs hem arribat a l'últim dels portals. De fet, no estava aquí aquest portal, però el que sí que tenim és la Mare de Déu del portal. Aquesta Mare de Déu es trobava en una fornícula al final del carrer Parellada, en una petita ermita, que era l'ermita de Nostra Senyora. En aquesta petita capella és on, segons Josep Maria Massacs, quan paraven les diligències que anaven de Tarragona a Barcelona, es feia missa. Aquesta és la Mare de Déu que dona nom també a la Rambla de Nostra Senyora. I aquesta és una clau que s'ha trobat aquí al museu, que segons una etiqueta antiga ens diu que és del portal, és la clau que obria el portal de Nostra Senyora o de Barcelona. Serà veritat? No serà veritat? Qui ho sap? Bé, doncs ja hem conegut una part més de la Vilafranca medieval. En aquest cas, la muralla. La muralla que és com les arrugues de la gent, aquella gent que ha vist les coses de tots els colors. Ha vist alegries, tristors, malalties, victòries, eufòria, però que sempre mira el futur amb intensitat, amb esperança, sense oblidar, però, el passat, que els ha fet tal com són.